Bon dia. Després de l'intent de donar continuïtat solapada al genocidi a Palestina i amb l'acord amb Netanyahu i Trump, assistim ara a un atac frontal a la sobirania d'un país, Venezuela, i a més a les contínues amenaces del senyor Trump de seguir per Groenlàndia, Colòmbia, Mèxic i per a on li sembla a ell. I com ell mateix ha aclarit, sense atendre cap llei ni norma que no siga la seva pròpia moralitat. Això, ben entès, representa una amenaça global clara. Hem convocat aquesta concentració per a exigir el respecte i la protecció dels drets humans, el dret internacional i dels organismes que venen part als països de tot el planeta el seu dret a viure i a la pau, llibertat i democràcia, ja que en qualsevol moment qualsevol pertorbar pot vindre a bombardejar i atacar la sobirania nacional per a robar els seus recursos amb qualsevol excusa. Per tant, en aquestes circumstàncies d'amenaça a la pau mundial i a més elementals principis de convivència, qualsevol persona i govern que es diga demòcrata ha d'aixecar la seva veu sense titubejos i sense desviar el tema de que realment estem jugant a tot el planeta. Com sabem, Donald Trump, per el seu propi compte i sense informar al Congrés dels Estats Units, com a superautòcrata, ha bombardejat, afectant fins i tot habitatges civils. Ha matat a 80 persones i unes tantes més les ha deixat ferides i ha segrestat al president de Venezuela, Nicolás Maduro, i a la seva dona, Cilia Flores. Tot això, com clarament ha expressat Trump, sense titubejar ni directa i únicament per quedar-se en el petroli de Venezuela. Exigim immediatament l'alliberament del president de Venezuela i la seva dona. No podem normalitzar ni minimitzar sota cap concepte els secrets de presidents per part de cap país. Després de la falsa pau pactada amb Trump i Netanyahu per a Palestina, en realitat ha estat el lliurament de la victòria al sionisme perquè continuï calladament en el genocidi, únicament amb finalitats de neteja ètnica i colonialisme. I davant la tibia resposta internacional donada per la majoria de governs, el següent pas ha estat clar, la sobirania de Venezuela. Així, normalitzar el respecte i la desobediència de la justícia i al dret internacional, atacar, assassinar, robar, agrestar i fer d'Amèrica Llatina i el planeta un caprici per als interessos de potències governades per pertorbats i genocides. No podem seguir responent tíbiament. No podem consentir que es normalitzen aquestes pràctiques brutalment perilloses. No podem consentir aquesta terrible reculada de democràcia i aquesta burla als drets humans i als drets internacionals. A Palestina i ara a Venezuela es juguem el futur d'un planeta decent i en pau, o per contra un futur ple d'agressions i violacions dels drets humans i amb els drets internacionals siga paper mullat i trepitjat. Urgeix per part de la ciutadania conscient i
internacionalment unida, forçar tots els governs del món a respondre i prendre decisions fermes cap al Donald Trump i la seva política agressora i urgís també que internacionalment pressionem per reforçar el paper de la ONU i la seva cort penal internacional, eliminant el dret a vetar i reforçar les sancions als que no compleixen les seues normes. Es juguem molt, massa per a no entendre i estar presents davant de les exigències històriques a què ens enfrontem. Urgeix més que mai unir les nostres mans i les nostres veus per un planeta just i en pau, pel dret a viure en democràcia i pel dret a la sobirania de cada país i la legitimitat de protegir els recursos propis. Acabem amb les ingerències i atacs a la sobirania dels pobles. Acabem amb el neocolonisme. Alliberament immediat del president Maduro i de Cilia Flores. Respecte als drets humans i obediència als drets internacionals.